4 instruments de la mateixa família, que són el contrabaix, la guitarra, el violí, oh, quin violí més xulo, i el piano. 4 instruments de corda. L'Ona era una xiqueta que vivia amb els seus pares en una granja plena d'animals. Hi havia la gallina lila, el gorrós, el porquet negre, la vaca taca, el conill tic. Tots eren molt feliços i vivien junts en aquella granja. Però un dia va entrar un troll amb molt males intencions i va dir unes malèfiques paraules per enguixar el alma. Tot eren baralles i discussions. I li va explicar el que passava. La fada li va dir: necessitem viatjar al país dels instruments perquè sols la música ens pot ajudar. I aleshores, ajudats per tots els ocellets del bosc, a la granja de l'Ona hi ha un encanteri i necessitem ajuda per resoldre la guitarra. L'estava tocant la guineu perquè preparava el ball de la festa d'aniversari de la princesa de la natura. I es van pujar damunt d'una catifa màgica. Ells i els seus instruments persuosos. Feia un sol preciós, però es van aturar. La música havia d'eixa manera. Va tornar la felicitat, l'harmonia i la pau a la granja de l'Ona. Preparats per a preparar la cintura? Anem a volar gràcies amb l'ajuda de les aletes. Sí? Molt bé, tornem a pujar. I tornem a baixar. Amb els braços, els més menuts, nosaltres piquem les cames, val? Els ossos els agarran. On està la què va passar? Que estava tirant. Què mengen els esquirols? Pinyes! Sí? On estan? On estan les pinyes? On estan? I el violí? Tu amor me preguntan cómo quieres ser tu amor. Achito mío, tú eres mi amorcito. Cachito mío, qué caso de cielo que Dios me dio, que miro y que miro y al fin bendigo la suerte de ser yo puedo amar, y al fin bendigo la suerte de ser tu amor.